Som a la Virreina Centre de la Imatge I en aquestes sales de la planta baixa I presentem aquests dies una activitat que forma part d'un cicle que es desenvoluparà al llarg de l'any amb el títol d'Intermitents, moviments sense imatges, dedicat a explorar I a revisar diferents pràctiques, mitjans, formats de la imatge en moviment en qualsevol dels seus mitjans. Aquesta primera activitat es titula De trencar i estripar I acull el treball de quatre artistes que treballen sobretot amb imatges mediàtiques, imatges preses de diferents fonts, de pel·lícules, de vídeos, de YouTube, etc., per proposar una mirada crítica sobre aquests missatges vehiculats pels mitjans de masses I els codis que impliquen. Aquestes artistes són Cristina Arrazola Oñate, de Vitoria-Gasteiz, Maria Cañas, de Sevilla, Eli Cortiñas, originària de Gran Canària, però establerta fa molts anys a Berlín, a Alemanya, I les catalanes Momo I Noés, que treballen a diferents llocs. Cadascuna d'aquestes activitats vol tenir un format propi I en aquest cas es desdobla, per una banda, la primera setmana amb una presentació de cadascuna de les artistes, una presentació monogràfica del seu treball, cadascuna a la seva manera, I a la vegada hem fet una del diàleg sorgit entre les artistes I jo com a comissari, hem fet una tria que és la que es manté l'exposició durant diverses setmanes de algunes de les seves obres més recents. Sino que estaba vinculado a